horrible tant. Lisa, t'agraden les coses? Ei, en quin any va ser 1 més 1? La resposta és el fantàstic Ralph! Notes el sabor a xinxeta. Willem, Ralph. He guanyat! No, Ralph, això vol dir que vas malament en llengua. Que vaig mal en llengua? Això pot ser no. L'olor del meu gat fa olor a menjar de gat. Però fer el cuc em salta a la boca i me l'he menjat. Et pot donar un altre. Ànec. Mata l'ànec, cap de sura! Ànec.